Avui s'ha publicat al BOE que els 140 municipis de Catalunya que va dir la Generalitat ja són mercat residencial tensionat. Si ets gran tenidor, 5 habitatges en propietat o més i has de fer un nou contracte de lloguer, hauràs d'agafar el preu de l'últim contracte o el preu que surt de l'índex i posar el més baix dels dos. Si és un pis que no ha estat mai al mercat, serà directament el preu de l'índex estatal. Quan ets petit tenidor, menys de 5 habitatges, hauràs d'agafar el preu de l'últim contracte i aquest serà el nou preu de lloguer que podrem posar. Però què passa? Alguns juristes diuen una cosa i alguns diuen una altra, perquè la llei, com sempre, no és clara. A l'hora d'actualitzar, actualitzem l'IPC tal qual i ja està, com diu el contracte, o hem de tenir en compte que l'any passat l'IPC màxim habitatge només podien pujar un 2% i aquest any el govern espanyol ens diu que només hem pogut pujar un 3%. Quin preu posarem? Si estàs amb molta tensió i no pots descansar,